L'Associació de Joves de Vandellòs va celebrar aquest passat dissabte a la nit la seva versió de l'Oktoberfest alemany com la Festa de la Cervesa. La celebració va incloure un sopar amb àpats típics d'Alemanya i després la festa es va allargar fins a la matinada. Vam fer una festa així una mica, doncs, a l'octubre, que hi ha una mica d'espai entre la festa major i la gla i això, i vam trobar una miqueta de forat aquí, vam creure que era una bona idea, que ha tingut bona rebuda i bueno, esperem també que potser l'any que ve també repetirem. Aquest és el primer any que l'Associació de Joves de Vandellòs celebra l'Oktoberfest.